Jo per anar a buscar bolet m'havia aixecat a les 4 del matí, de jovenet, però ja anava, llavors treballava. Perquè no t'esprenguessin. I ja juntàvem, ja, bueno, ja en moratons, ja anava en moratons, ja, ja en persones... Una vegada, en un d'aquell poble, vam anar cap a Ripoll i no sabíem ben bé el puesto. I va dir, mira, sortia un jeep, i jo l'anem seguint, el vam anar seguint, va anar cap a les Lloses, cap allà a Ripoll amunt. Sí, sí, el vam seguir, un tros més avall vam parar i vam pujar a la muntanya aquella i em vam trobar, eh? Diu, veus, a seguir aquest era boletaire. Dic, i si hagués set de Barcelona, què? Ah, diu, no sé. Us presentem la Sílvia, el Ramon i el Santi, tres executius de banca acostumats a competir en el bosc de l'economia diària. És clar que per ells els fons d'inversió, les hipoteques, el TAE i l'Euribor no tenen secrets, però es mostraran igual de segurs a l'hora de caçar el bolet? Avui anem al Ripollès, a la vall de Ribes. Allà hi esperem trobar pinatells i potser algun rossinyol. Aquesta és, si més no, la teoria, perquè després els bolets donen més sorpreses que la borsa. No entren mosques. Té bona pinta, eh? Sí. A veure si tenim sort. Que a vegades, a tant dir-ho, sí. Passa tot el contrari, eh? Una mica llei de Murphy, això. Sí. Vinga. Bueno. Que els cistells, heu vist? Els tres de la mateixa mida, eh? Si els omplim els tres... Els veuen molt nous, la aquests cistells. Sí. Jo, el meu, la veritat és que... A veure, on veus nous, els cistells? No, a veure, aquest el veig molt... Aquest és el meu, què passa? Aquest és el teu, que és el més vell. Ara, a veure, no volies vell, doncs top. No, tampoc... Crec que em faci falta. Guants. Perdona, es pot saber què fas, Ramon? Ja de fa uns anys que em poso aquests guants, d'aquests del campo, per les branques i tot. Però la nostra feina, ens passem tot el dia donant la mà, doncs... Pues... Sí. Dóna mal efecte, no?, que et vegin que t'has barallat amb un gat o alguna cosa d'aquestes. Hola. Ja? Sí. Doncs pues, bueno, comencem a caranar cap allà dalt, que és la zona on estan els pinatells. Au, som-hi! Cap al bosc, que hi falten banquers. La muntanya, aquí al cim. S'ha anat carenant-la, diguéssim, pel costat. Sí. I abans d'arribar per aquella banda, sí, tornar cap al cim. I la part del cim, normalment, se'n fan bastants, també. Vale, eh? Bueno, anem en paral·lel, anem carenant, sí, i quedem al separat. Cim. Va bé. Mm? Vale. Si et costa el que sigui, avisa'ns. Anem nosaltres per avall i tu per una mica més a la baix. Vale. L'home dels guants s'endinsa al bosc, sol. Aquí hi ha una prova... Han tocat, eh? ...fehaçent de que hi ha algú que ha passat per aquí. Mira'l. Em sap fort. Hi ha un altre? Hi ha un altre, no? Sí. Bueno. La primera troballa. Un ou de reig! Ramon! És ou de reig o no? Jo diria que això és una manita, eh? Sí? Bueno... Em sembla, Santi, que tu no et vas mirar el programa anterior, oi? Ho vam explicar ben clar. El reig sempre té les làmines grogues. Per tant, aquest bolet, encara que hagués perdut els piquets blancs del capell, no l'hauríem de confondre mai amb un reig. És una manita muscària. Yes. Molt venenós. Sortosament, el Ramon té una mica més de seguretat i, de passada, una mica més de sort. Una poagra. Mossegada, eh? Diuen que quan hi ha poagres hi ha rovellons, o sigui que això em dona bastanta esperança. Mira quin rodal. Ah. Els primers de la temporada. Un, dos, tres... Botonets, a més, eh? Vinga, per sota i pa fuera. Saníssim, eh? No deu tenir més de 3 dies, aquest bolet. És un petit plaer, eh? La búsqueda és com... antaño, no? Els caçadors, com la pressa. Una alegria immensa. I mentrestant, els altres què fan? Santi! Santi! Sílvia!
No, això sí, no? Crec que és... Sí, sí. No? No és la... A mi... No, no, jo no dic... Ai, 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 Santi, aquesta inseguretat. És una què? Per dalt, la llanega, per dalt és més fosca. Treu la xuleta. Sí. Ah, això, treu la xuleta. Jo no... Vamos. La llanega és molt llefiscosa d'aquí. Ja, no, a ver, este... No, això és un fredolic. A ver, tira. No hi ha res que s'ha dit. Em sembla que ni amb xuleta. Bueno, l'agafo i el Ramon... Us ho direm nosaltres. No és ni una llanega ni un fredolic. És una pampa grisa o moixernó de tardor. Un bolet comestible amb excepcions. Ho expliquem. La pampa grisa cal cuinar-la molt bé i, tot i que és molt apreciada al País Basc i al Pirineu, acostuma a provocar intoleràncies a la població d'altres territoris. La Sílvia i el Santi continuen marejant la perdiu. O més ben dit, la pota de perdiu. Però no sé si surten. Jo diria que són més còncaves. Home, aquesta no se li sembla més, se clar. Sembla molt. Aquest està més obert, sembla, aquest no? Aquest està obert. Aquest està més passadet. Sí. No? Està molt moll. Bueno, mira, ens els guardem. Sí, mira, aquí hi ha un altre. I ho comprovarem. Per no entretenir-nos, Això mateix, no ens entretinguem, que es fa tard i el cistell és buit. Sort que el Ramon, deixant de banda per un moment l'esperit competitiu, decideix tenir un gest cavalleresc i posar la Sílvia sobre la bona pista. Sílvia! Sílvia! Vine, que aquí fa olor a bolet, vine! Quin detall, Ramon! Oh! Què hi ha? Oh! Que bonic! Hosti, es veuen una hora lluny, eh? Molt bé, molt bé. Sílvia! Bueno, Ramon, prou. No, és que no és un pinatell. Són molts! No. Què has dit que et faria il·lusió trobar? Un cep, com una catedral. Pues mira, just com una catedral de gran que és. Vine. Com una catedral? N'hi ha d'exagerats, Vaya tros de cep. Va, vinga, va. A veure, és més gran que aquest o no? Ui, tant, xaval. Sí? Això... No em vinguis amb punyetes. Això és... Bueno, anava a dir una barbaritat. No la diguis, que hi ha nens. Maco. Ens hem entès que deixar la teva navalla. Això és de... Santi, és tan bèstia que no el puc ni treure, ja. Bueno, és espectacular, és una impressió total, no? Estàs en comunió amb el bosc. És el pi dels rovellons. Un pi que mai falla. Ja fa anys que vinc a aquest bosc i en aquest pi sempre he trobat algun rovelló. Sol que vaig sol. Tate. Home, no es podia trencar la tradició. Mira que maco. Oh! Bingo! Mira, la mare del rovelló. És un tipus de pinatell que es fa un fong i la fa blanca per sota. Li treu les llàmines i queda blanc. I l'ha dit entre els boletaires que és la que fa que surtin els altres rovellons. Pedazo, cep. Oh, bueno, ara t'ensenyo jo. No, jo no domino de ceps, però bueno, si n'hi ha, els agafo, no? Agafa, que aquest sí que ens el menjarem. Hombre, ja té... Això ja té color. Aquest l'agafa, sí. Jo vaig cap a avall, que em dóna bona sort. Que mono. Mira! Aquest és molt jove. Sílvia, mira aquest. Mira, que macos. Bueno. Ei! Aquest és aquell tan verinós, en Sílvia. Sílvia, mira. Com es diu aquest? Mira que maco. Mira aquest, Santi, mira que maco que és. Però jo diria que ahir, entre les espècies verinoses, el vaig veure, perquè aquesta copa tan vermella... Doncs de verinós, res de res. Aquesta espècie concreta de puagre, la rússola xerampelina, és perfectament comestible, encara que se la pot confondre fàcilment amb altres espècies picants. Cal destacar la forta olor de marisc que fa. Santi! Sílvia! Mira quin pinatell. Ja pots cridar, que ara sí, la Sílvia i el Santi estan molt enfeinats. Mira, Quinto, Sílvia. Espera, rei, que por aquí también. I aquí baix, més. Entre el Santi, jo i la Sílvia, al ser directors, comercials, ens agrada dirigir, tenim un caràcter fort, competim amb tot. Molt bons amics, però a l'enemigo ni agua. Tu com vas, Ramon? Jo vaig de conya. Sí? Sí, sí. Tio, t'has espavilat força, eh? Sí.
No està mal, eh? No està mal, el començament que ha tingut. Ja ho tinc el cistell gran, però bueno. Aquí hi ha nivell, eh? Mira, també tens. Sí, una mà al rovelló. I això, una altra. Sí, jo també he trobat una allà dalt. Després del primer balanç de resultats, canvi de parelles. La Sílvia se'n va sola i el Santi i el Ramon continuen junts, però això sí, guardant les distàncies. Nano, avui serà un èxit, eh? Aquest tros t'ajups, aixeques i veus un. Mira, un rodalet. Veus? Aquests són els que m'agraden a mi. Els que em caben a la boca. Tots sencerets. És hora de tenir un record emocionat pels companys de feina. Això d'estar aquí, entre setmana, des d'estar a la feina i tal, sense ningú, i a més, amb bolets per tot arreu, això és un privilegi. I a més, entre setmana, que dius, bueno, els meus companys estan treballant, jo estic aquí, oh... No, no et truca a vegades un client, no, estic en un curs, estic en un curs. Aquí n'hi ha, aquí n'hi ha! Vine, aquí! Hem apagat el mòbil precisament per això, perquè si no... Estoy en el Escorial. Sí, sí, un curs a Madrid. Ahir m'ha trucat un. Mentre el Santi es distreu collint pinatells, el Ramon sap on trobar els bolets més fàcils. No, a més, el bo que té... No, no. Hòstia, tio, m'ha fotut un, eh? Agafa, m'ha fet per tot. No, però ves un altre... Oh, però quin escàndol! Però què és això, tio? Deixa, que me'ls he plantat. Hòstia, tio, vés agafant del cistell. Impressionant. Quina relació hi ha entre els micelis i les plaques de bolets de cultiu? Montse Balmes, Rupit. La resposta a aquesta interessant pregunta... Cuidao, que m'he comprat això. Hola! Què, t'has canviat el mòbil? No, home, no. Això és una agenda electrònica? No, senyor. Això és el que se'n diu un GPS. Collons, com te'ls gastes, no, eh? Nano, es nota que en remenes, eh? I per què serveix això? És un localitzador. Això et busca qualsevol raconada del món. I t'ho dona amb detalls, eh? Tu ja saps com funciona, tens per mà... Més o menys, m'estic acabant de llegir les instruccions. Molt bé, i això pots enviar SMS? El que no puc enviar és MMS. Deu ser com una mena de PDA, no? I CD i DVD. Ahà, però això té TDT? I TDG. I TDG? I amb això doncs podem enviar MP3, poder? No. No? És que és l'última generació. Envio MP6. MP6? Tu? I això té TV3 o què? Va, ignorant. Amb això, nano, pots saber on es fan bolets a Catalunya. Ja. No t'ho creus? Mira, jo apunto aquí. Esparta-te's. Apunto... Té. Llenegues, li foto tot a l'enter i ara m'espero. I què diu? Set cases. Ara hi poso rossinyol. Li foto tot a l'enter. A veure. Mal any pels rossinyols. El Capravo. És veritat. Estem davant del port tofonaire del futur. Sí, senyor. M'esteu prenent el pèl, no? Clar que prenem el pèl. És el mando a distància de la tele. Va, calleu, deixeu-me mirar la resposta, va. Fins la setmana, vine. Au, ja està. Tenia el dubte de què em podia trobar. Volia mirar exactament a la temporada a veure què és el que es pot trobar. I aleshores em vaig posar a internet, vaig posar bolets a Catalunya i em va sortir aquesta web. I està força bé perquè fa una descripció, tens la fotografia. A més, està en petit, o sigui que realment és interessant. Bueno, tio, què t'he dit? Jo. Relaxa't, El Ramon i el Santi no sembla que ara per ara necessitin gaires guies, abocats com estan en cos i ànima a recol·lectar pinatells. La Sílvia troba un mullerí i la feina és seva per arrencar-lo. Ànim, Sílvia, que ja el tens! Sí, sí, l'esponja de color groc, que ja és el que fem... És que el pelem d'aquí i ja està. I després d'aquí també. La part de dalt també es treu i queda peladet i ben maco. El mullerig calçat es distingeix de la resta de mullerigs autòctons perquè els exemplars joves presenten un tel que protegeix els poros. És un bolet comestible, però cal pelar-ne el barret i treure l'esponja dels exemplars adults. Festival
Festival Tom i Jerry. Déu-n'hi-do. Oh, que maco. Oh, que bonic. Oh, que maco. Que maco. Oh, que maco aquest. Espera. Atenció, que no tots són tan macos. Ramon, anem a buscar la Sílvia i acabem d'omplir el cistell. Però com vols omplir-lo? Ja si no et cap ni un, tio. Bueno, doncs ja te'l donaré, home. Sílvia! Com va? Però, nena, però què és esto? Mira, m'està sortint bíceps i tot, eh? A mi fa mal el braç. Això sí que són caçadors. Oh! És un malalt. Home, quant creus, Santi, entre els tres cistells? Home, jo aquí porto 5 quilos, segur, eh? Bueno, ara passarem. Jo crec que uns 3, uns 10 quilos devem portar entre els 3, eh? Sí, sí. Aparentment, la collita ha estat molt bona, però us hem de donar una mala notícia. La major part del que heu collit no són autèntics pinetells, són rovellons de pi negre. El rovelló de pi negre, o Lactarius quieticolor, té la carn una mica amargant, d'un gust molt diferent de l'autèntic pinetell, Lactarius deliciosus, encara que sovint ens en venen un per l'altre. A diferència del veritable pinetell, el rovelló de pi negre sempre és de tons grisencs i verdosos i no té cercles concèntrics al barret. Ara ja veuràs, els clients. Bueno... Tu no t'has pogut deixar barba, com diria Santi. Quan acabi el programa, barba aquesta fora. Barba sortirà aviat. Així entrarà a preguntar més. Hola. Hola, guapa. Hola. Com ha anat? Estupendo, bueno, impressionant, eh? Un èxit. Què, venia amb gana, eh? La Susanna, la dona del Ramon, ens farà una recepta que s'ha inventat. La truita de tardor. Primer pas. Agafem 3 banquers i els posem a pelar 4 patates i 2 moniatos. Jo començo per les patates. Jo moniato, vinga. Bueno, doncs mira, ara agafem els bolets i anem tallant una miqueta juliana. I llavors ho barrejarem. Hem comprat una miqueta de rossinyols perquè faci colorer. En cas de no tenir cap banquer a mà, es poden substituir per qualsevol altre familiar. Això no és tan fàcil, com trobar bolets. Ara posarem oli que es calenti, bastant oli. Patates i boniato. Molt bé. Molt ben fet. Home, algú tenim que ajudar, encara que sigui poc. No, però està bé, això és bastant senzill, no? Que venim cansats i no fotem brot, per això. Sí, no, jo ho veig. No, però és maco veure com has de menjar. Sí, no? Sí, quan hi ha ganes. Mentre es fregeixen les patates i els moniatos, saltem 400 grams de rovellons i rossinyols en una altra paella, perquè perdin l'aigua. I a continuació, batem 5 ous. Separem l'oli de fregir amb un colador sobre un altre recipient. Després t'ajudarem a fregar, eh? No, això ja no, això ho feu vosaltres. Directament. El Ramon és l'expert. Això ho feu vosaltres. Jo prou, El Ramon fa la pitxa. Així va. Aquí ben remenat. Posem els bolets. Barregem els bolets, les patates i els moniatos a la paella on farem la truita. Posem una miqueta d'aigua perquè així surt més, una miqueta més esponjosa. I que va dintre. Anem a girar la truita. A veure... Aquesta paella va molt bé, per les truites a vegades no queda ben encallada per això. Va. I a veure. Molt bé. Molt bé.
L'aguantem una mica al foc perquè es cogui l'altra cara i ja no ens queda més feina que emplatar. Ja, que collonuda, eh? Sí, sí. A veure, ara. Bueno. Jo em cremaré, però... Aquí tenia, a veure si us agrada. Està bona? Boníssima. Et felicito. Boníssima, eh? Mira l'època d'en Franco, un ministre d'Agricultura va anar... Això m'ho va explicar un senyor d'aquí a Viladrau. Va anar a Mallorca i va veure un camp tot florit. Diu, què és això? Aquestes flors. Diu, carai, li va dir l'altre. Diu, són patates, la flor de la patata. Diu, com estem? Un ministre d'Agricultura que ha de dur el país i no sap la flor de les plates. No, això no pot ser un cep. Ja? Sí que és un cep, sí, tant que és un cep. I en el pròxim capítol de Caçadors de bolets... Eli, no t'ho creuràs, Eli. Eli, vine. No t'ho creuràs, vine, vine. Mi canya, vigila. Oita, hòstia! Eli! Oh, no. Llet Nostra, la llet de cooperatives catalanes, ha patrocinat Caçadors de bolets. Perquè de Llet Nostra només n'hi ha una. A casa nostra, Llet Nostra.